Hola, bon dia. Estem al Mobile World Congress. Avui explicarem una mica el que estem veient a la part més de tecnologia. Avui, bueno, podem veure aquí un robot, com ha expirat la patent de Da Vinci, doncs bueno, hi ha moltes empreses que estan treballant amb el tema de robòtica quirúrgica. I bueno, aquí podem veure alguns exemples de tot això, com el 5G doncs, ens ajuda amb això. També alguns exemples de gamificació de lo que serien els processos quirúrgics. Aquí podeu veure un exemple d'un joc que es juga amb aquestes eines de cirurgia. Després bueno, també tenim altres empreses que estan treballant amb el tema de la robòtica aplicada als exoesquelets, que podeu veure també per aquí. Bueno, tenim una mica de gent, però ara ens estan explicant exactament això. Podeu veure a la gent d'Able, que són una empresa de Barcelona, que està treballant també amb aquests reptes. Ara us ensenyarem una altra part aquí al costat del Mobile World Capital Barcelona, que ens estan explicant una mica la medicina del futur, més que res, bueno, l'atenció a la salut del futur, perquè també hi ha implicades infermeres i altres professionals de la salut, amb una xerrada molt interessant que tenim aquí el Francesc Fajaula, l'Eduard Martín, la Teresa Jane, el José Fuentes, bueno, i una mica ens estan donant les claus de tot plegat. També podeu veure aquí l'estand de Capital, el robot, el PAL, que també és una creació local, i bueno, com una mica la tecnologia ens està ajudant amb tot això, i com sobretot la salut ens està portant en aquest nou discurs, no? Com la tecnologia ens aporta novetats que ens permeten millorar en la nostra atenció clínica diària. Bueno, doncs fins aquí una mica de resum del que hem vist avui en el Mobile. Hi ha més coses, intentarem ensenyar-vos-les, i bueno, ens veiem en propers vídeos a Infermera Virtual, i qualsevol dubte, ja sabeu, ens teniu a la vostra disposició a les xarxes socials, a Instagram, a Facebook, a Twitter i de més. Ens veiem. Salut!